3, 4, 5. Donarem inici al congrés, intitulat Associacionisme cultural i sociabilitat. Fins ara suposo que tots hem anat seguint les dues sessions anteriors, totes jo considero d'un nivell molt alt, i ara, una vegada estudiats els aspectes que afavoreixen la conformació dels sentiments identitaris, com s'ha definit la col·laboració, la confrontació en les formes de poder, tractarem en aquest tercer àmbit uns aspectes més endògens, diguem-ne, de les entitats, de les associacions, dels ateneus, que són les relacions, els espais de relació i també d'aquest concepte tan treballat de la sociabilitat. Per això tenim uns ponents de primer nivell, vistos les seves trajectòries i vistes també els seus currículums. Començarem avui aquesta sessió amb la ponència d'en David Cao. Una ponència que el títol ja és prou suggerent perquè diu l'Ateneu com a artefacte i agent de la modernitat contemporània, la Catalunya del 800 com a cas d'estudi i reflexió. Molts de vosaltres ja el deveu conèixer, però suposo que toca dir que en David Cao va néixer a Vic el 1983, per tant és molt jovenet. És doctor en Història per la Universitat de Barcelona i membre del grup d'estudis d'Història de la Cultura i dels Intel·lectuals de la mateixa Universitat de Vic, de la qual n'és professor. És autor d'una tesi doctoral, Les èlits i els poders locals en una societat en transformació, centrada a Vic, i tracta de la política, la cultura, l'associacionisme, des d'un període prou interessant que és 1860-1902. I cal recalcar que aquesta tesi va obtenir el Premi Extraordinari de Doctorat del curs 2014-2015. Precisament les seves línies de recerca se centren en l'estudi del concepte de sociabilitat i de les èlits i els poders locals en el període contemporani. Actualment, la seva investigació s'ocupa especialment de les identitats i les cultures polítiques locals, amb atenció especial al cas català i al període que va, assenyalat abans, de mitjans del segle XIX fins a les primeres anyades del segle XX. Bé, la resta de currículum ja constarà, és tan àmplia que acabaríem tot el temps. Jo crec que estem ansiosos, diguem-ne, de poder escoltar la seva ponència i ja li passo la paraula. David, quan tu vulguis. Molt bé. Moltes gràcies. Bé, doncs efectivament, la ponència porta com a títol, com s'ha dit, l'Ateneu com a artefacte i agent de la modernitat contemporània, la Catalunya del 800 com a cas d'estudi i reflexió. Abans de res, el que vull fer, però, encara que sigui d'una manera molt breu, és agrair a Lluís Miquel Pérez la presentació que acaba de fer i agrair també, sincerament, als companys organitzadors i a les institucions que són responsables de l'esdeveniment, doncs la seva invitació. I aprofito ja per desitjar salut a tothom, d'acord amb les circumstàncies indesitjables que ens han impedit trobar-nos presencialment, en aquest cas en el Centre de Lectura de Reus. Com a introducció, el que voldria dir és que se'm va suggerir fa uns mesos de tractar literalment, de manera preliminar, se'm va dir l'associacionisme cultural com a agent de modernitat. És una qüestió que, per poc que hi pensem, ja s'intueix que no és gens fàcil de delimitar i d'abordar, que s'insinua complexa, i en aquest sentit voldria fer una primera advertència, i és que de manera convinguda, d'acord amb els companys de l'organització, no abordo el conjunt de l'associacionisme cultural, sinó únicament una part d'aquest món que és molt ampli, em centro en els ateneus, per tant, amb una modalitat associativa concreta. I un segon advertiment en aquesta línia, per delimitar també una mica millor quin és l'objecte de la reflexió o de l'estudi, és que la noció d'ateneu amb la qual treballo probablement és més restringida
d'altres companys i especialistes. Per això crec que potser val la pena dedicar, encara que només sigui un minut, a aclarir més precisament quan parlo d'Ateneus o parlo d'Ateneu, de què estic parlant concretament. Més no en aquest treball i en els meus treballs. Estem parlant d'unes entitats d'adscripció voluntària, sense ànim de lucre, que tenen la vocació d'afavorir d'una manera estable la relació i la comunicació entre persones, una relació i una comunicació que es fa en unes condicions més o menys regulades, més o menys paritàries. Els ateneus són espais de sociabilitat formal, la qual cosa no vol dir que no allotgin i que no propiciïn també una sociabilitat de caràcter més informal, una cosa no treu l'altra. Són uns espais de sociabilitat que estan vinculats al temps d'oci, al temps de lleure, aquest és un element important al qual després em tornaré a referir puntualment, i que entre els seus propòsits, que són molt diversos i molt amplis, doncs són eminentment instructius, literaris, artístics, científics, humanístics, però també recreatius, com a mínim secundàriament recreatius. I per tant estem parlant d'una conjunció d'objectius que en el fons estan imbricats, que ens porten a parlar que busquen induir les relacions socials, busquen induir el debat i l'acció ciutadana, procuren acollir, protegir i fomentar la comunicació i l'adquisició de coneixements, procuren promoure la creació i la difusió i el consum i també la crítica de l'artística i cultural en un sentit ampli i proporcionen activitats i espais pels entreteniments de bon to. Per tant, aquesta és una mica la noció d'Ateneu amb la qual treballo en aquesta ponència. Penso que és prou àmplia, prou polièdrica, però com que soc conscient que altres companys utilitzen una noció que és més àmplia que aquesta, pensava que valia la pena aclarir-ho ja d'entrada. Pel que fa a la qüestió en si, se m'ocorren com a mínim 3 maneres, potser n'hi ha d'altres, segurament, d'abordar la qüestió de la modernitat dels ateneus i de la relació dels ateneus amb la modernitat. Són 3 estratègies o 3 perspectives que són complementàries i interdependents. Una primera seria evidenciar que els coetanis, la gent de l'època, per tant, la gent del segle XIX en aquest cas, van percebre el desenvolupament de la vida associativa com una mostra de modernitat i que van considerar els ateneus, particularment, com una evidència, com una senyal de progrés i de civilitat. Tenien aquesta connotació a l'època. Aquesta seria una primera possibilitat d'apropar-se a la qüestió. Una segona possibilitat seria intentar posar de manifest quines relacions té l'Ateneu com a fórmula, com a artefacte, amb categories o processos, o categories i processos que solem associar amb la noció de modernitat contemporània. Estic referint a categories com la individuació, la ciutadania, societat civil, l'espai públic, temps d'oci, el liberalisme, la industrialització, etc. Una tercera via per apropar-nos a aquesta qüestió seria intentar mostrar que els ateneus van ser moderns en el sentit d'implicats en el temps present, implicats en el seu temps. La voluntat que tenien aquestes entitats i, evidentment, les persones que en formaven part, d'observar el seu món, de debatre les problemàtiques de la seva societat, de reflectir-ne els seus interessos i inquietuds i d'incidir, en definitiva, en el seu present i, per tant, intentar condicionar el futur col·lectiu. D'aquestes 3 estratègies, que penso que són complementàries, jo he optat en aquesta ponència per la segona via, que segurament és la més complexa i, per tant, suposo que parcialment condemnada al fracàs i, per tant, entenc només la ponència com un assaig tentatiu limitat que intenta combinar una reflexió d'ordre més general, més conceptual, amb un referent històric concret. En aquest cas, el referent històric concret és el mosaic ateneístic de la Catalunya del segle XIX i veurem que específicament el mosaic ateneístic de la Catalunya de la segona meitat del segle XIX, que és quan, de fet, es dona aquest fenomen. Bé, un cop triada aquesta segona estratègia que acabo d'anunciar, he dividit el pinyol de la intervenció en 3 parts. Pel que fa a la primera, i ara mateix hi entrem, l'he titulat El temps i l'espai dels ateneus. Intentaré fer, per tant, algunes consideracions sobre aquestes 2 dimensions bàsiques, temps i espai, en aquest ordre. Per tant, començo primer per la dimensió temps
i fent primer un enunciat molt general, és a dir, dient que es pot dir que Catalunya comença a convertir-se en una terra d'ateneus en el marc de la consolidació de la societat liberal i industrial. Seria un primer enunciat general. Alguna consideració en aquest sentit. Amb la consolidació del capitalisme, l'organització de l'economia i de la societat a l'època es veuen influïts cada vegada més per l'imperatiu categòric de l'eficiència. I això va comportar una nova concepció del temps, va comportar una vida més cronometrada i una divisió més marcada, més taxativa, que en el passat, entre les hores de treball, per una banda, i el temps alliberat de les tasques productives retribuïdes per l'altra. Per tant, si acceptem això com a vàlid, vol dir que la història del lleure, de fet, és indestriable de la història del treball en un sentit més particular i de la història de l'economia en general. Una economia, val a dir-ho, a l'època que ens ocupa i a Catalunya, progressivament industrial. Per tant, aquesta és una qüestió rellevant perquè els ateneus, com altres expressions associatives més o menys semblants, més o menys germanes en aquesta que ens ocupa ara, responen a pràctiques de socialització que tenen en el temps de lleure un element nuclear. M'he referit al principi, quan Ja està el David un altre cop. ha saltat la connexió, oi que sí? Sí. On ha saltat exactament vosaltres? No sé. Tira enrere com a mínim un parell de minuts. D'acord, si us sembla, doncs, feta la introducció, entraríem una mica en el bloc central de la meva intervenció, que l'he dividit en 3 parts, i aleshores la primera d'aquestes parts porta com a títol El temps i l'espai dels ateneus. Intentaré fer algunes consideracions sobre aquestes dues dimensions. Començaré particularment per la primera, per la dimensió temps, i en un enunciat general que deia que Catalunya comença a esdevenir una terra d'ateneus en un marc concret, en un context concret, que és el de la consolidació de la societat liberal i industrial. I en relació amb això voldria fer una primera consideració una mica genèrica i és observar que amb la consolidació del capitalisme l'organització de l'economia i de la societat es veuran influïts per un element que és l'imperatiu, deia, categòric de l'eficiència, que va comportar una nova concepció del temps, que va comportar que la vida de les persones a partir d'aleshores fos més cronometrada, estigués més marcada pel rellotge i que va comportar també una divisió més clara entre les hores del treball per una banda i el temps alliberat justament de les tasques productives retribuïdes per l'altra. I, per tant, si assumíem aquesta afirmació o consideració genèrica que acabo de fer, vol dir que la història del lleure, de fet, és indestriable de la història del treball en particular,
també de la història de l'economia en un sentit més ampli i feia l'observació que justament en els anys que ens ocuparan, que com veurem són fonamentalment del 1840 a les dècades centrals del segle XIX en endavant, trobarem una economia a Catalunya progressivament industrial. Aquesta és una qüestió important perquè els ateneus, com altres expressions associatives semblants, responen a pràctiques de socialització que tenen lloc justament en el temps de lleure. I per això al principi, quan intentava descriure les característiques definitòries de l'artefacte o de la fórmula ateneu, deia que una de les característiques, un dels trets que determinen aquesta modalitat associativa és justament que està vinculada amb el temps de lleure. Una segona apreciació general que voldria fer, i ahir justament tant el doctor Navat com la doctora Maria Zozaya hi feien referència, és que el triomf del liberalisme guarda una relació directíssima amb l'aparició del fenomen ateneístic. I en aquest sentit hem de tenir en compte que el nou ordre polític, institucional, jurídic en general, encarnava d'una forma a vegades molt imperfecta un ideari que era d'autor de la il·lustració i del liberalisme. Estava basat en principis com la llibertat, com la subjectivitat racional, com la sociabilitat, com la limitació i la fiscalització del poder, etc. Que són, de fet, tota una sèrie de principis als quals també respon el mateix associacionisme lliure. És a dir, l'associacionisme lliure, en definitiva, implica coses com ara l'existència d'uns individus que estan dotats de racionalitat, que són capaços de fer les seves pròpies eleccions, de prendre les seves pròpies decisions, que per tant tenen agència pròpia, que estan predisposats a establir vincles amb altres persones amb la finalitat d'aconseguir determinats objectius i que totes aquestes iniciatives de caràcter sociabilístic que estableixen entre ells són com a mínim tolerades, si no protegides o promogudes en alguns casos, per les autoritats polítiques competents. Si ens fixem concretament en el cas català, efectivament el que trobem és que el fenomen associatiu vinculat al temps de lleure en general i l'ateneisme en particular emergeix i s'expansiona de manera coincident amb l'afirmació a Espanya d'un nou ordre liberal que es va imposar sobre allò que hem anomenat normalment les ruïnes de l'antic règim. I observem també que l'evolució del món associatiu que aquí ens incumbeix es mostra sempre fortíssimament condicionat per la construcció de l'estat liberal i per les circumstàncies i les vicissituds diverses de cada conjuntura política. De fet, ahir, justament també a la sessió de la tarda, el doctor Berganime va fer una reflexió en el sentit d'intentar perioditzar d'una manera molt afinada aquestes relacions entre el desenvolupament del món associatiu i el marc polític més general. Amb una mica més de detall, encara en relació a la dimensió temps, podem dir que les associacions voluntàries construïdes a l'entorn del temps d'oci, i aquí evidentment hi tindríem els ateneus, però en general les que tenen un objecte recreatiu i cultural, comencen a aparèixer a Catalunya, sobretot, i per tant no vol dir no només, però sobretot a partir de la dècada de 1840, per tant, en un període ja post-revolucionari. Això de post-revolucionari a l'Espanya del segle XIX és molt relatiu perquè sabeu que per les condicions del país, en qüestió de 4 dies de revolucions en tornàvem a trobar. Però passat el període més fort del que hem anomenat les revolucions liberals i la Primera Guerra Carlina, és quan es començaria a desplegar amb una certa normalitat i amb una certa força tot aquest món associatiu que ens ocupa. Per tant, aquest seria una primera etapa, un primer moment. Es comença a desplegar amb energia a la dècada de 1860 i és en aquest marc en el qual es consolida veritablement el sorgiment de l'ateneisme. Apareixen en qüestió de molt pocs mesos de diferència, entre el 1859 i el 1860, el Centre de Lectura de Reus, l'Ateneu Català de Barcelona, el Cercle Literari de Vic. Per tant, aquesta és una florida molt concentrada en el temps que immediatament, en els anys posteriors, va seguida de l'aparició d'altres entitats ateneístiques, en alguns casos en aquestes mateixes poblacions, però també en altres. Un tercer moment el trobaríem en els anys del sexenni, que és una conjuntura en aquest sentit amb unes característiques prou singulars,
i a més amb un valor ambivalent, és a dir, que el mateix sexenni l'hauríem de dividir probablement com a mínim en dues meitats. Hi ha un primer període que és d'efervescència, sobretot de l'associacionisme que és més militant, el polític obrerista, per dir-ho d'alguna forma, fins i tot el religiós catòlic. Però, en canvi, els darrers anys, especialment els que estan marcats pels anys més crus de la Guerra Civil carlina, en algunes zones del país com a mínim, són anys dolents pel moviment associatiu. I ho són, per descomptat, pels ateneus. Les monografies que tenim disponibles de l'Ateneu de Barcelona, de Reus, de Vic, d'Igualada, etc., tots ells ens mostren amb petites diferències que aquells són uns anys dolents per aquestes entitats. Per alguns són anys molt dolents, com el d'Igualada, que directament és cremat per les partides carlines. Finalment, un quart moment serien, parlant a l'engròs, les dues darreres dècades del segle, que marquen una expansió sense precedents d'aquesta modalitat associativa. M'hi tornaré a referir d'una manera puntual. Pel que fa a la dimensió espai, sabem que la ciutat ha estat vista sovint com el bressol i l'expressió, per dir-ho així, més paradigmàtica i també més simbòlica de la modernitat contemporània. La segona meitat del segle XIX, que és l'època que ens ocupa particularment, és d'una urbanització intensa. I Habermas, filòsof Habermas, en la seva obra seminal, a la qual després hi tornaré a fer esment, ja va advertir en el seu moment de la importància que havia tingut la ciutat, ell parlava sobretot del segle XVIII, com a marc en el qual va cristal·litzar el que ell anomena, o ell anomenava la publicitat burgesa. Si mirem altre cop el referent històric concret que ens ocupa, que és la Catalunya del segle XIX, veurem que l'espai dels ateneus a la Catalunya d'aquell moment va ser fonamentalment l'espai de les ciutats i les viles. Per tant, certament, el fenomen ateneístic es mostra com a predominantment urbà, però no exclusiu de les ciutats més grans del país, que aquest és un apunt rellevant que ahir va fer el doctor Ramon Arnabat. Per tant, estem parlant d'una implantació territorial per part d'aquests centres de sociabilitat cultural i dels ateneus concretament, que va ser molt més àmplia que la que havien tingut o la que tenien en aquells mateixos moments altres entitats com les acadèmies i les societats econòmiques tenits al país, normalment restringides a les poblacions més importants. A grans trets, pel que fa a la implantació geogràfica, i ara combinant una mica les dues dimensions, l'espacial i la temporal, podríem distingir dos períodes en aquesta implantació. Un primer període vindria marcat aproximadament per la cronologia 1860-1880. El que veuríem en aquests anys és que els ateneus han estat erigits principalment a Barcelona i a les ciutats mitjanes de més de 10.000 habitants. Només de manera més ocasional, però no vol dir que això no existeixi, en poblacions més petites que aquestes. I com a ciutats mitjanes m'estic referint, segurament tots tenim més o menys els mateixos exemples al cap, Igualada, Lleida, Manresa, Mataró, Reus, Tarragona, Vilanova i la Geltrú, Tortosa, etc. En un segon moment, que seria a partir del 1880 i, per tant, les dues darreres dècades del segle XIX, la implantació dels ateneus esdevé molt més àmplia, s'estén a més partits judicials i comprèn també poblacions de talla menor, poblacions més petites en mida en nombre de població. Si miréssim la fotografia de finals del segle XIX, i aquí la base de dades que han fet els companys a l'ISRAC ens ajuda molt en aquest sentit, veuríem que fonamentalment la concentració més important d'ateneus a finals del 800 és a les comarques avui del Barcelonès, del Maresme, del Vallès Occidental, del Baix Llobregat, i per tant estem parlant d'una àrea a l'entorn de Barcelona i del que després hem anomenat en altres circumstàncies l'àrea metropolitana, que ja per al segle XIX alguns estudiosos, com Josep Olivera, han indicat que era el nucli motor de desenvolupament regional del país. Si la segona meitat del segle XIX és una època marcada d'una manera molt intensa per un procés d'urbanització característic, també ho és, també és cert que s'ha produït en aquells anys un increment important de la mobilitat, en tots els sentits, de persones, de mercaderies, de béns, de capitals, d'informació, etc. I s'ha produït també, si més no aquest és el relat que acostumem a fer sobre aquesta època, una interdependència creixent entre els territoris. Ara, quan mirem la realitat ateneística, el que trobem és que els ateneus de l'època no solen sostreure's de les relacions de veïnatge.
Per tant, són entitats que tenen un ancorament eminentment local. No vol dir, i només caldria repassar les actes o el correu d'aquestes entitats, no vol dir que no hi hagin contactes més o menys sovintejats entre les entitats, de cortesia normalment, no vol dir que no hi hagin episodis de col·laboració puntual, no vol dir fins i tot que no existeixin acords de reciprocitat entre algunes d'aquestes entitats, però en general són sempre unes relacions que tenen un abast i un efecte limitat. Per tant, durant el segle XIX, els ateneus no es doten d'instruments compartits ni de comunicació ni de coordinació, com per exemple sí que ho fan en alguna mesura o una altra, i també depèn molt del moment i de la conjuntura, el societarisme obrer o polític o fins i tot el religiós. I, de fet, fixant-nos en l'associacionisme cultural, segurament l'únic segment dins d'aquest món tan ampli que sí que s'autopercep més clarament com un moviment, que sí que es dota de portaveus periodístics unitaris, que sí que té una estructura federativa, que sí que organitza grans esdeveniments conjuntament, és el cant coral. Aquest no és el cas de l'ateneisme, que no començarà a fer això d'una forma tímida i amb resultats qüestionables fins ja al segle XX, a començaments del segle XX. Perfilades una mica aquestes dues dimensions d'espai i temps, entraríem ara al que seria la segona part dins el tronc de la meva intervenció. El que intentaré fer en aquesta segona part és demostrar o presentar la idea que els ateneus són uns elements constituents, uns elements basals en la construcció de l'espai públic. D'aquesta noció que, de nou, ens fa remetre a les aportacions d'Habermas, segons el qual, i ara llegiré literalment, aquest espai seria un lloc on les persones, un lloc evidentment que pot ser físic però que també és eminentment simbòlic, on les persones es reuneixen en qualitat de públic, on les persones privades es reuneixen en qualitat de públic i exerceixen en aquell espai la seva llibertat de crítica i de discussió racionalment fonamentada. Ja Habermas parla que es construeix una xarxa de comunicació pública, diu literalment, que s'hauria substanciat, hauria cristal·litzat en unes noves pràctiques, institucions i formes de sociabilitat que s'hauria també expressat i construït a través de l'extensió de la cultura escrita i de la lectura i que tindria, per exemple, en les associacions civils i en la premsa, dos agents determinants. Si mirem la realitat altra vegada a la Catalunya del 800, penso que podem convenir fàcilment que els ateneus van ser uns centres molt destacats d'aquesta nova sociabilitat intel·lectual lliure i que van tenir un paper destacant realment en la cimentació d'aquesta esfera pública a la qual ara em referia. I, a més, efectivament, trobem aquí, i ahir en el col·loqui també s'hi feia referència, una relació molt propera, simbiòtica, entre la premsa i els ateneus, que són fenòmens realment que van de la mà en aquesta construcció de l'esfera o de l'espai públic. Alguns exemples en aquest sentit. Fixem-nos que tenim documentat més d'algun cas, i el centre de lectura en seria un, de Reus, en què els ateneus tenen com a origen una tertúlia, unes agrupacions informals que estaven motivades fonamentalment per la lectura de periòdics i que aquella colla de companys o d'amics decideixen en un moment determinat donar un sentit més institucional a les seves trobades i a la seva pràctica. Insisteixo que aquest és el cas del Centre de Lectura de Reus, però en trobaríem d'altres. Sabem també que les entitats ateneístiques fins i tot van formular molt sovint de manera reglamentària en els seus estatuts que un dels principals objectius que perseguien era la formació d'un gabinet de lectura de periòdics, de premsa periòdica, també de revistes, ben assortit. I que van preveure també molts cops des del punt de vista reglamentari com a mitjans de difusió de la seva activitat corporativa, l'impuls d'una publicació periòdica pròpia, és a dir, d'un butlletí, o la impressió de les memòries i els treballs que eren propis de l'activitat i dels interessos de l'entitat.
El Centre de Lectura de Reus, de nou, seria un exemple d'entitat que tindrà diversos butlletins propis, de fet fins avui dia mateix, però també tindríem l'Ateneu Igualadí de la classe obrera, tindríem l'Ateneu Tarragoní de la classe obrera i tants d'altres. Però aquests tres, per exemple, tenen realment durant molts anys uns òrgans d'expressió potents. En altres casos, no hi ha uns òrgans d'expressió que puguem considerar pròpiament butlletins, però sí que entre la capçalera de referència de la ciutat i l'entitat ateneística del mateix lloc hi ha unes relacions simbiòtiques molt clares. Seria el cas, per exemple, de l'Ateneu Mataronès amb la revista Mataronense, o seria el cas a Vic entre el Cercle Literari de la ciutat i capçaleres com l'Ausonense primer i l'Eco de la Muntanya després. De fet, ara que faig esment al cas de Vic, i en relació també a aquesta relació premsa-associacionisme, hi ha una correlació força clara, penso, en el sentit que quan comença a aparèixer amb una certa força la premsa local a mitjans de segle, que havia estat interrompuda durant moltes dècades, és quan apareix també l'associacionisme dedicat al lleure i al temps d'oci que ens ocupa. Quan un es diversifica, hi ha més capçaleres i també més diverses pel que fa a les seves orientacions político-ideològiques, observem que també el món associatiu és més ampli i és més plural i més divers. I sovint coincideixen, evidentment relativament, això no és un rellotge, no és mecànic, també coincideixen sovint els silencis i les interrupcions. Segurament aquesta relació, aquesta correlació la podríem trobar en major o menor mesura en altres poblacions. Com deia abans, reglamentàriament els ateneus, i no només reglamentàriament sobre el paper, sinó que efectivament en la seva activitat real demostraran que entre les prioritats hi tenien la construcció, diguéssim, o la dedicació als socis d'un repertori amplíssim de premsa en alguns casos. Repertoris que són molt destacables per la seva varietat i per la seva quantitat. Varietat en quant als temes, però també en quant als llocs d'edició o en quant també l'orientació político-ideològica que podem trobar a les capçaleres. En alguns casos, no només en el cas de l'Ateneu de Barcelona, que això és evident, que és el cas més espectacular en aquest sentit, però també en centres menors com Vilanova i la Geltrú, com Mataró, com Vic, trobem que els ateneus respectius posen a disposició dels socis fins a 20 i 30 periòdics simultàniament, en el qual hi ha revistes il·lustrades o no, diaris de periodicitat diversa i que s'editen a Barcelona, a altres poblacions catalanes, a Madrid, a altres ciutats espanyoles, a l'estranger, particularment a França, però també en algun cas a Itàlia, a Bèlgica. Per tant, realment és un fenomen realment d'una importància notable. I molt lligat amb això tenim la construcció de les biblioteques, és a dir, evidentment l'esfera pública, la construcció d'aquest nou règim cultural al qual m'estic referint, també va lligat a la importància que algunes d'aquestes entitats donen a les seves biblioteques, algunes de les quals, no tots els ateneus ho van fer, per descomptat, però algunes de les quals ens mostren unes col·leccions a l'època d'una quantitat, d'una varietat i una vigència realment molt important. Uns esforços que es feien per intentar satisfer l'ànsia de lectura dels socis i que responen a l'increment de consum de la cultura escrita que és pròpia d'aquells anys. Sabem que els ateneus en aquests moments, per tant, a la segona meitat del segle XIX, són uns receptors molt importants dels nous corrents de pensament europeus, però en un sentit molt més genèric, això potser fa referència a un segment intel·lectual molt concret, són uns receptors i uns conductors molt amplis en la circulació de notícies, d'opinions, d'idees, d'hàbits de moda, etc., en un sentit, diguéssim, realment molt general. Bé, en tot això que hem dit aquí altra vegada, podríem posar exemples, evidentment els més espectaculars serien el de Barcelona, el de Reus, però altres sectors, altres ciutats, diguéssim, amb uns ateneus més modestos, també van arribar a fer unes biblioteques i unes col·leccions molt notables, i ara estic pensant en els casos de Vilanova, de Vic o de Mataró de nou. Bé, abans d'acabar aquesta segona part, dintre del bloc central de la meva intervenció, sí que voldria fer també un esment per la relació que tenen amb la noció d'espai públic en els sectors intel·lectuals. Aquí segurament hauríem de diferenciar en funció dels ateneus, i no tots van ser iguals, però especialment aquells ateneus que tenien en la seva base social
un personal reclutat entre els sectors més o menys benestants, sí que podríem identificar un col·lectiu intel·lectual format fonamentalment per professionals liberals, per professors, per artistes, per literats, per tècnics, en un sentit molt ampli, això d'intel·lectuals, que seran un agent rellevant. Un agent rellevant perquè cada vegada més tindran un paper important en la mediació entre societat i cultura i perquè serà un col·lectiu que trobarà en els ateneus unes plataformes adients per fer-se conèixer, per fer-se reconèixer, per fer-se valorar i, en definitiva, per fer-se presents i influents en aquest espai públic, en definitiva, per fer-se influents en la seva societat a la qual aspiren a aparèixer d'alguna manera com una mena de guies. Arribats aquí, aniria per la tercera de les parts i intentaré afanyar-me una mica perquè sé que anem justos de temps, que portaria com a títol la doble agència dels ateneus, la tensió entre igualtat i jerarquia. Aquí prenc el títol d'Osterhammel, que en la seva obra magna, La transformació del mundo, diu al final del llibre que un dels trets característics del segle XIX i, per tant, de la modernitat contemporània en aquells moments és la tensió que es dona entre els principis d'igualtat i jerarquia, o dit d'una altra forma, entre els principis d'horitzontalitat i verticalitat. Penso que els ateneus són un observatori, intentaré ara demostrar-ho com a mínim parcialment, són un observatori magnífic per veure actuar aquest doble principi. Començaré primer per la que seria la força horitzontal i potencialment democratitzadora. I per fer-ho em remeto a dos testimonis de l'època, un és madrileny, l'altre testimoni és tarragoní i potser parcialment barceloní. Refereixo a Ramon de Mesonero Romanos per una banda i a Josep Ixart per l'altra, destacats ateneistes tots dos, que jugaran amb dos textos completament diferents, a més molt separats en el temps, un del 1836 i l'altre del 1886, juguen al contrast entre l'acadèmia i l'Ateneu. I en aquest sentit, i per anar una mica ràpid, a l'Ateneu li atribueixen un caràcter democràtic, una inclusivitat i una osmosi amb la seva pròpia societat que neguen a l'acadèmia, que seria més exclusiva i que seria molt més selecta i que, a més viuria molt més d'esquena a la pròpia població. Una segona consideració, en aquest sentit de la horitzonalitat i la potencialitat democràtica dels ateneus, és que l'imperatiu ètic, per dir-ho d'alguna forma, però també normatiu, estatutari, al qual responen els ateneus de l'època, i avui podríem dir el mateix, poc o molt, és que, com l'associacionisme lliure, en termes més genèrics, hi ha una sèrie de trets que tenen aquest valor democratitzador. Com ara quins? Podríem fer un llistat molt llarg i no pretenc fer-lo, però com a mínim 3 o 4 trets perquè s'entengui d'una manera més concreta què pretenc dir. Són, per començar, entitats d'adscripció voluntària. Són entitats en què les decisions, en principi, tot això idealment, es prenen a partir de votacions. Per tant, la presa de decisions podem dir que és col·legiada. S'aplica el principi d'una persona, un vot. Hi ha igualtat de drets i de deures, més o menys, amb algunes diferències de categories a vegades, entre les persones associades. Es practica la rendició de comptes, es limiten els mandats dels directius, etc. Per tant, tota una sèrie d'elements que si els assumem amb el fet que en principi han d'allotjar el seu interior, encara que això ja sabem que no sempre era així, però idealment, un ambient de tolerància, un ambient on sigui possible la discussió relativament lliure, encara que hi hagin algunes línies vermelles claríssimes, i que és un espai en el que teòricament ha de prevaldre l'autoritat de l'argument, no ens ha d'estranyar, si encara hi podríem sumar altres coses que impliquen unes dosis importants de corresponsabilitat, de cooperació, de generació de capital social, la suma de tot plegat és el que ha fet dir, o el que ha fet plantejar sovint a les ciències socials fins a quin punt aquest món associatiu no seria una matriu o un pilar indispensable per a una societat democràtica. I aquest ha estat un tema recurrent en les ciències socials. De fet, des del mateix naixement de les ciències socials a mitjans del segle XIX, amb intel·lectuals com Tocqueville, però que molt més recentment, a finals del segle XX,
I, per tant, en els nostres temps, per dir-ho així també, han plantejat altres estudiosos com Putnam. Aquesta és una relació que s'ha problematitzat també perquè ha donat lloc a una discussió acadèmica molt interessant. Per tant, no hi ha una relació mecànica entre una cosa i l'altra i, de fet, avui mateix, aquest matí, amb una intervenció excel·lent del doctor Ariño, ens ha advertit de la necessitat de no tenir sobre aquesta qüestió una visió excessivament simplificadora i naïf, diríem. Dit això, i acceptant que probablement els ateneus tenen aquest element d'horitzontalitat i virtualitat democràtica que pot depassar les mateixes entitats i tenir un efecte contagi, per dir-ho així, en el conjunt de la societat, en alguna mesura o en altra, també és veritat que, si mirem el segle XIX, a Catalunya, els ateneus tenen una funció o un valor d'estratificar verticalment la societat. Algunes consideracions en aquest sentit perquè s'entengui el que vull dir per demostrar-ho d'una manera més clara. Ja tenim molts estudis que ens demostren que la sociabilitat i el consum relacionat amb l'oci van ser elements cabdals en la formació de la identitat cultural de les elits del segle XIX. Ahir mateix, amb la intervenció de la doctora Maria Zozaya, vam tenir un recordatori en aquest sentit a propòsit dels casinos, però aquesta és una afirmació que podrien fer extensiva als ateneus i altres entitats. En el context de la Catalunya del segle XIX i d'altres territoris també, l'adquisició d'alta cultura i la pràctica d'activitats que eren vistes, d'activitats recreatives també que eren vistes com a decoroses, era una forma de distinció cultural, era una forma de construir lideratge social. I els ateneus, per a alguns d'aquests segments de població als quals m'estic referint, eren vistos com un vehicle, com un instrument, com una plataforma eficaç per construir la seva hegemonia sobre el col·lectiu que pretenien liderar. A tots ens deu venir al cap segurament el cas de l'Ateneu barcelonès de l'època, o ens ve el cas també del Cercle Literari de Vic, que en definitiva es crea a imatge i semblança del de Barcelona, i que són unes entitats que, si en veiem la composició, coneixem una mica social que hi havia al darrere, estem parlant de persones destacades en l'àmbit econòmic, professional, acadèmic, etc. Però, esclar, què passa amb els ateneus que tenen una base social distinta en aquestes entitats que ara feia referència, com per exemple l'Ateneu barcelonès, el Cercle Literari de Vic, on són les classes mitjanes i els segments benestants de la població, aquells que les integren. Si mirem aquestes altres entitats amb una base social procedent o extreta més aviat dels sectors populars i obrers, tenim algunes pistes que ens dona la historiografia que crec que les hem d'agafar com a marc per aproximar-nos a la qüestió. Un primer element és que hi ha força coincidència, i ahir també a la sessió de la tarda va sortir una esmena en aquest sentit, hi ha força coincidència en considerar que els sectors populars i obrers el que fan és apropiar-se i adaptar models d'organització cultural que han posat en marxa prèviament, molt poc abans, els sectors dominants. I l'Ateneu seria un d'aquests casos. Per tant, aquesta seria una primera afirmació que podríem fer. La historiografia, molt generalment, també ens diu i ens demostra que no tots els ateneus dits obrers a l'època van ser fruit de la iniciativa espontània i autònoma dels treballadors i que, de fet, nombrosos d'aquests ateneus dits obrers van ser promoguts, protegits, tutelats, intervinguts en graus molt diversos, això sí, per altres grups socials o per institucions públiques o la mateixa església. I, per tant, si ens atenem exclusivament als treballs que tenim disponibles, arribem a la conclusió de moment que la major part dels ateneus dits obrers que existeixen a la Catalunya del segle XIX, i sobretot en les primeres dècades de desenvolupament d'aquest fenomen, serien ateneus neutres, per utilitzar la terminologia que va fer servir el doctor Pere Solà en el seu estudi seminal sobre aquesta qüestió de finals dels anys 70. És a dir, quan ell parlava d'ateneus neutres, ho feia per referir-se a centres que no tenien una adscripció política o ideològica explícita, que adoptaven uns plantejaments que eren principalment reformistes i moderats, que s'allunyaven del principi de lluita de classes, etc. Aquest seria el cas, i així ho diuen les persones que han estudiat aquestes mateixes entitats, de l'Ateneu Igualadí de la classe obrera,
però també del seu homòleg biguetà dels anys 60. Seria també el cas de l'Ateneu Obrer de Barcelona dels anys 80, el de Badalona dels mateixos anys, el de Tarragona dels mateixos anys, i de moment, de les poques excepcions, que no vol dir que sigui l'única ni molt menys, però de les poques excepcions que tenim documentades en aquest sentit, és l'Ateneu Català de la Classe Obrera de Barcelona i per uns anys molt concrets en el marc del sexenni. Tot plegat no és obstacle, encara que pugui semblar contradictori, perquè els ateneus puguin, de fet, haver sigut un marc d'articulació classista de la societat. Em sembla que haurem de convenir, com a mínim jo és una de les conclusions que extrec, que no coneixem prou bé, de moment, el món dels ateneus dits obrers de la Catalunya del segle XIX. I, per exemple, i això em sembla molt significatiu, no comptem amb bons perfils sociogràfics. No en coneixem bé la composició associativa, que és un element absolutament clau. Només sabem d'una manera molt vaga i molt parcial quin és el referent social que hi ha darrere l'apel·lació d'obrer. I aquesta em sembla que no és una qüestió menor, perquè si acceptem la prèvia, i és que els ateneus són un vehicle per incorporar sectors de la població en aquest espai públic, és una forma d'incorporar-los també en la construcció i la participació de l'opinió pública, hauríem de saber molt bé, a darrere d'aquests ateneus, qui hi ha i en quina posició de l'espai públic els situa. Per tant, crec que aquest és un filó que haurem de treballar molt millor en la mesura del que ens permetin les fonts, que moltes vegades no són molt limitades, per altra banda. I pel que fa a aquest joc de jerarquies i exclusions, i ja acabo la tercera part i de seguida passo a les conclusions, no puc deixar de fer esment d'una exclusió que és flagrant, que és l'exclusió de les dones. És una exclusió fins i tot més forta que la que poden patir en aquest espai públic els sectors treballadors masculins. L'estructuració de l'esfera pública que es fa al segle XIX té un signe evidentment patriarcal. Els ateneus, com a espais de formació i de debat intel·lectual, són espais absolutament masculinitzats. Les dones pràcticament no hi tenen cabuda o hi tenen una cabuda limitada i més o menys anecdòtica. És veritat que aquí tenim sobre la taula experiències molt diverses. Tenim, per exemple, l'Ateneu Mataronès, que des de molt enrere ja deixava afiliar les dones i les deixava participar en els actes acadèmics amb certa normalitat, fins i tot protagonitzant aquests mateixos actes acadèmics, però aquest era un fet no habitual a l'època. Era menys rar, per exemple, el que trobem al Cercle Literari de Vic, i és que les dones, de manera més o menys sovintejada, sí que participen de les activitats de l'entitat, però quan aquestes activitats tenen un caràcter molt concret, que és marcadament poètic i musical. Aleshores, com que aquelles sessions s'entén que allotgen un tipus d'expressions artístiques que estan més en sintonia amb la sensibilitat que s'atribueix a la dona i a la formació que aquestes dones de les famílies benestants rebien, aleshores sí que se'ls obren les portes i participen. Unes dones que solen ser, normalment, filles de germanes de, per tant, tenen aquest referent masculí d'una manera més o menys explícita o implícita. I per concloure, i perquè sé que ara ja sí que he esgotat el meu temps, vaig molt ràpid, simplement retorno sobre l'enunciat general, sobre el títol de la ponència. Em sembla que podem concloure que els ateneus van ser moderns, en el sentit que van ser producte de les condicions històriques generals que associem normalment amb la modernitat, però no van ser un producte passiu. És a dir, els ateneus no són una mena de precipitació calcària d'aquell ambient, sinó que són uns agents actius que contribueixen a construir la mateixa modernitat, que contribueixen a construir el present i que contribueixen també a condicionar d'una forma o altra el futur col·lectiu. Moltes gràcies. Gràcies a tu, David. Esperem amb candeletes la publicació d'aquesta ponència dintre de la publicació dels actes, perquè tothom l'ha pogut comprovar, jo mateix, i així ho vull indicar, aquesta capacitat d'estructuració i d'aprofundiment en aquest àmbit de la teva ponència, que sens dubte la fa prou interessant.